democràcia, Catalunya va viure la il·lusió de recuperar el seu estatus polític dins una federació democràtica. Però amb el cop d'estat del 23 de febrer de 1981, les aspiracions de Catalunya d'arribar a tenir una relació bilateral amb Espanya es van anar minvant fins a arribar a l'esperpèntic ridícul de l'Estatut, que es consolidarà com a llengua mil·lenària, llengua de cultura i patrimoni europeu, està en risc. Cal que els catalans ens mobilitzem i ens aixequem pacíficament en defensa dels nostres drets individuals i col·lectius. Tots nosaltres hem entès que és l'hora de dir prou. L'Europa dels estats es consolida per la voluntat dels estats que la formen. I el somni de l'Europa dels pobles i de les nacions s'ha esvaït per molts anys, si no definitivament. Hem vingut a Brussel·les amb dos objectius i depèn de nosaltres, catalans, assolir-los. Volem que els partits nacionals catalans, d'una vegada per totes, posin la independència com a objectiu en els seus programes electorals. I l'autodeterminació com prioritat en la seva acció de govern. No volem pactes de govern que no diguin amb claredat que el govern de Catalunya promourà l'autodeterminació amb l'objectiu d'aconseguir la independència per fer que arribem a ser un estat de la Unió Europea amb els mateixos drets i deures que la resta dels estats actuals. No serà una democràcia si ens nega el dret a decidir. Nosaltres només demanem una democràcia verdadera. Volem decidir lliurement el nostre futur col·lectiu, com ho han fet no fa gaire els montenegrins, els groenlandesos i fa uns anys els eslovacs, els eslovens, els lituans, els letons, els estonians i com abans ho van fer els irlandesos, polonesos, finlandesos, hongaresos i tants pobles europeus a mesura que han anat retrobant la llibertat. Amb il·lusió, amb força i amb coratge volem cridar ben fort i ben alt: som una nació!